Molt bon dia a tothom, què tal, com esteu? Una de les novetats que ha inclòs Google a la seva darrera actualització és la possibilitat d'utilitzar el llenguatge de mercat Markdown, que ens facilita l'aplicació d'un format determinat en el test que anem escrivint en el processador de test de Google. Però no només en el processador de test de Google, també ho poden fer servir, com veus en pantalla, en els documents, presentacions i dibuixos de Google. Quines possibilitats tenim a l'hora d'utilitzar aquest llenguatge de mercat? Podem aplicar de manera ràpida negretes, cursives, ratllats de test i enllaços. Com es fa? En primer lloc, hauríem d'activar l'opció a dins Eines i Preferències. Fixeu-vos, vendria fins a Eines, venc a les Preferències i hauríem d'activar Detecta automàticament Markdown, marcam i li deim d'acord. A continuació, fixeu-vos quines són les dreceres per aconseguir negretes, cursives, les dues a la vegada, per a ratllar test i per aconseguir enllaços. Mireu, per poder escriure negreta, senzillament seria escriure dues barres baixes, el test que volem incloure en negreta i dues barres baixes a continuació. Fixeu-vos que faig una demostració. Espai i faig barra baixa, poso el meu nom, Miquel, barra baixa. Automàticament el test se converteix en negreta. També funciona de la mateixa manera escrivint dos asteriscs a davant i dos asteriscs a darrere. Anem a veure com seria per posar un test en cursiva. Això mateix, però utilitzant només una barra baixa. Agafo i faig barra baixa, Miquel, barra baixa. I com veus, de manera automàtica, el llenguatge Markdown ens transforma aquest test en cursiva. Anem a veure la combinació d'ambdues, que seria això mateix, però escrivint tres barres baixes. I anem a veure, aquí, espai, 1, 2, 3, Miquel, 1, 2, 3. I ja el tenim en negreta i en cursiva. I anem a veure per ratllar, que és exactament igual, però utilitzant la barra mitja, el guió mig. D'aquesta manera, si jo escric barra mitja o guió mig i Miquel un altre, ens tatxa el test. Anem a veure l'opció més interessant, com seria escriure links de manera directa. Fixeu-vos que s'ha de fer d'aquesta manera. El test que voleu que contengui l'enllaç hauria d'anar entre claus, seguit a continuació, entre parèntesi, de l'enllaç directe a la pàgina en concret. Deixeu-me que la copiï per fer-vos aquesta demostració. Farem intro, a baix, i començarem a escriure i posarem, per exemple, això és un enllaç, tanquem claus i obrim parèntesi i enganxam allò que seria l'enllaç directe. Quan fem espai, com podeu veure, ens ha transformat aquest test amb un hipervincle cap a la pàgina d'IBSteam.